no n'hi ha prou ciutadania activa per provocar un gran canvi. Calen governs que siguin capaços d'entendre la ciutadania, calen governs que siguin capaços de llegir els signes dels temps, calen governs que siguin capaços de provocar un canvi. És molt important aquests governs que entenen el que val, que saben el que han de fer, que pensen el que cal i que escolten amb intel·ligència. Aquests són els governs que ens calen per entendre que en un moment de crisi el tema de la cooperació és molt necessari. Les desigualtats entre tots plegats han de disminuir i, malauradament, la major part de la nostra ciutadania ha de pensar que la seva situació està més a prop de decréixer que de créixer si volem arribar a una societat més justa i a unes desigualtats menors de les que tenim actualment. Que si ho féssim aquí, molts ciutadans i ciutadanes ens demanarien i que sortosament hem de treballar, o nosaltres podem treballar perquè aquestes prioritats canviïn i s'acostin més a això que deies, a tenir una oportunitat, un futur i després una assistència. Tècnics municipals de Gaza, de Tirana, de Puebla, de Dakar, de Maputo, de Quito, de Medellín, d'Envigado, de Trípoli, al Líban, no Trípoli, Líbia, Villa El Salvador de Perú i Sant Salvador, han estat treballant aquí a Barcelona, en aquest semestre, amb tècnics municipals de cada una de les àrees on són els projectes. La convocatòria de cooperació cultural. Sabeu que vam aprovar l'any passat una nova modalitat de subvencions, entendre que projectes de cooperació cultural en segons quins llocs, en segons quins països, podrien ajudar també que en algunes d'aquestes ciutats hi hagi un grup que vulgui fer teatre, un grup que vulgui fer música, un grup que vulgui fer dansa, un grup que vulgui fer un documental, també és ajudar al desenvolupament.